Galimatia, Galimatia... Aquí. Ai, ui, ui. Visiteu Galimatia. Ernest! Som-hi! Anem cap a Galimatia! Celestín! Això és Galimatia, la teva terra natal? Es diu Galimatia, Celestín. Ja ho veuràs, sempre hi ha xerinola i música per tot arreu. És el lema de Galimatia. És així i no se'n parli més. Policia musical! Has fet servir notes prohibides. Aniràs a la presó, company. Però que s'han tornat bojos. Encara perseguiu notes? És en mi fa sol! Agafeu-lo! Ara només hi ha una nota autoritzada. Quina cosa més absurda! És així, i no se'n parli més. Vigili'l, potser ens porta fins a en Mifasol. Sí, però és el seu fill. És músic! En Mifasol se'l busca per resistència musical? Contrasenyor, Fi, jo què sé. no és correcte. No ens en podem anar. La resistència musical ens necessita. Celestín! El viatge d'Ernest i Celestín. Qui busqui les notes trobarà la melodia.